Per primera vegada en els darrers 9 anys, el Mallorca ha decidit no fitxar en el mercat d'hivern. La darrera vegada va ser la temporada 2000-2001, la primera de Luis Aragonés, i enguany hi ha moltes coincidències amb aquell curs. Aquesta alçada de temporada, el Mallorca del Sabio d'Hortaleza era cinquè, amb 32 punts. Al final, aquell equip va acabar en Champions. En aquesta temporada, els fitxatges no han fet falta. Gràcies a Déu, perquè de doblers, cap ni un. D'ençà el retorn a la primera divisió, ara fa 13 temporades per l'hivern, el Mallorca ha fitxat de tot. Jugadors exòtics com Cubo, Pineda o Milijas, i autèntics crats com Samuel Eto'o. El camerunès va arribar en el mercat d'hivern de la temporada 99-2000 i el Mallorca va ser el seu gran trampolí. Altres grans incorporacions han estat en Núñez, actual capità i home fort del vestidor, o el porter Dudu Awate. Gràcies.